La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació de l'accident marítim d'ahir a Formentera, en què van morir 3 persones de nacionalitat belga. Mentrestant, el consolat belga tramita ja la repatriació dels cossos al seu país d'origen. La nostra companya Sílvia Majós, als jutjats d'Eivissa, on en les hores pròximes podrien arribar els cadàvers per practicar-los les autòpsies. Bon dia, Sílvia. Tenim més detalls d'aquest procés. Segons ens acaben d'informar, la Guàrdia Civil ja ha pres declaració dels supervivents i també dels testimonis de l'accident. Els cossos de les 3 víctimes continuen a l'Hospital de Formentera i és ara el consolat belga a Barcelona qui està tramitant contactar amb les famílies perquè autoritzin les autòpsies i també les repatriacions dels cossos. Dic que des del Consell de Formentera s'ha ajudat en tot el moment i s'està ajudant encara en aquests tràmits i que ha facilitat allotjament i també atenció psicològica a les víctimes. Dir que s'han decretat 3 dies de dol i que també dilluns es farà un minut de silenci a la plaça de la Constitució de Sant Francesc a Formentera. Mueren 3 persones, és horrible, és increïble. Horrible, eh? La tragèdia també ha commocionat l'illa vecina. Turistes i residents llegien aquest matí la notícia als diaris. El Club Nàutic d'Eivissa, pescadors i navegants valoraven avui el succés. Van tirar poca cadena o alguna cosa va passar i després també que es va aixecar molt de temporal i tampoc és normal que aixequi tant de vent. Consell, que seguin mides partes, és molt important. Hi ha de conèixer on navega, perquè hi ha molts de baixos, sobretot moltes illetes, o sigui, moltes pedres a fondo, que no estan tan a fondo. No teníem molta experiència tampoc, perquè no teníem coneixement dels temps que els hi venia, perquè estava anunciat que venia un temporal de nord. Els fets varen ocórrer la matinada d'ahir, quan un veler amb 6 tripulants de nacionalitat belga va col·lidir contra les roques d'Escaló de Sant Agustí, a Formentera. La mala mar i el vent fort varen provocar l'accident. 3 dels tripulants sortiren de l'embarcació i varen ser rescatats pels veïns de la localitat. Els altres 3 moriren a l'aigua. Salvament Marítim es va encarregar de recuperar els cadàvers amb un helicòpter vengut de Palma i una embarcació d'Eivissa, uns cossos que s'hauran de repatriar al seu país d'origen. Les tindrà que fer l'autòpsia i quan ja hi ha finalitzat la investigació, la Guàrdia Civil del Mar va ser la que dirija la investigació. Y cuando todo esté finiquitado, pues ya se tramitarà l'oportuno per a la repatriació dels cadàvers. Els 3 tripulants que han sobreviscut tenien símptomes d'hipotèrmia i varen ser atesos ahir a l'Hospital de Formentera per un equip de psicòlegs. A la tarda varen ser donats d'alta i ara són a un hotel de l'illa, un allotjament proporcionat pel Consell.